agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada, un dia més, puntuals, a la cita quan arriba el test de magazín a Telesafor. Coneixeran este espai, Hotel RH Bairen en Spa de la platja de Gandia, el nostre escenari habitual. Anem a parlar d'una qüestió que es porta fins al mes d'abril pròxim de l'any 2022. Sí, encara queda, però no tant, el test passa volant i més quan hi ha gana de que arribi el que passarà concretament del 8 al 17 d'abril. Sí, la Setmana Santa de Gandia del 2022. Estem parlant ja d'esta celebració a motiu, per exemple, del coneixement ja de la demanà i ja la presentació com a madrina de la Setmana Santa de Gandia i cambrera del Crist Ressuscitat del 2022, Mari Carmen Sarrió, és un dels motius per els quals estem parlant de la Setmana Santa. Però ara anem a parlar de la Setmana Santa per un motiu que està relacionat directament amb aquest valor patrimonial, l'imagineria de la Setmana Santa. I en concret, estan veient les imatges. És la imatge de la Verge de la preciosíssima sang de Nostre Senyor Jesucrist en la seva passió. Això ens porta a parlar de la germandat del Santíssim Crist de l'Ecce-Homo. I ens acompanyen els seus representants màxims que formen part d'aquest equip que trau endavant la germandat, junt als confrares, com a germà major de la germandat del Santíssim Crist de l'Ecce-Homo, del Santíssim Ecce-Homo, Rafael Aparici. Rafael, molt bona vesprada. Hola, què tal? Bona vesprada. I Rafael ha vingut acompanyat per el vicegermà d'esta germandat, Josep Tarrazó. Josep, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, hem vist ja una imatge, anem a veure, mentre parlem, més imatges que ens heu facilitat de esta nova imatge de la germandat. Porteu treballant en aquesta idea molt de temps, perquè suposa que això no és d'un dia per a l'altre. No, la veritat és que no. La idea va sorgir a principis dels anys 90, a mitjans dels anys 90, ja fa moltíssims anys. Sí, que fa anys, sí. Sí, això fa molts anys. El que passa és que per unes circumstàncies o unes altres, pues, la germandat sempre ha realitzat aquest tipus de projectes i bueno, pues, des que jo sóc el germà major pues, vaig posposar fer una nova imatge i la germandat, pues, la directiva, ja hi ha membres d'aquesta directiva dels anys 90 que encara continuen, que és una cosa també interessant, sí. I la veritat és que el recolzament de la directiva ha sigut màxim, i en una gran il·lusió per part de tots. Inclús jo puc atrevir-me que inclús de la Setmana Santa de Gandia també, perquè ja m'ha arribat algun comentari de gent que estan, bueno, pues que estan en eixe que aneu a fer o quina imatge més xula, més bonica, que també pues, bueno, ens ha agradat esta resposta de la Setmana Santa de Gandia, des de luego. Així és. Anem a parlar perquè es parla de la germandat del Santíssim Ecce-Homo, del Santíssim Crist de l'Ecce-Homo. Parlem un poc d'aquest lligam, no?, de la Verge de la preciosíssima sang del nostre Senyor Jesucrist en la seva passió, el lligam en esta germandat. El lligam ve donat per la germandat. La germandat és, diguem, què podria dir jo, com l'hereva de les cofradies de la sang que en l'edat mitjana tenien tota la costa levantina. De fet, hi ha moltes cofradies que encara conserven el nom de la sang, com pot ser, crec que la de Sagunt, majordomia de Jesucrist de la Sang o Guaixina, mm-hmm. I hi havia cofradies de la sang per tot arreu de la comunitat valenciana. Sí. Això ens ve del patriarca i arquebisbe de València,
Sant Joan de Ribera, el patriarca Ribera, que una manera de cristianitzar als àrabs, als moros, era batejar-los i tal, i si li va ocórrer pues, fer cofradies de la sang. Gandia va tindre una cofradia de la sang, en aquests moments desapareguda. I què passa? Que la manera de representar escultòricament la sang va ser el Christ Exeomo en un bust coronat, perquè en la corona, les espines i tal, li queda la sang per al cap i era la manera de representar la sang en aquella època. Després n'hi ha moltes cofradies de la sang que no tenen com a representació el que és el bust de l'Exeomo, sí, però era la primera representació que va haver d'eixa sang, el Christ Exeomo. Per tant, serà tot un luxe, no? Una satisfacció comptar amb aquesta nova imatge. Tercera imatge que va processonar, anem a dir-ho conforme toca, perquè tenim l'exomet que no és propietat, no, de la germandat, però sí que serà, crec que de les poques germandats que tenen tres imatges per a processonar. Així en Gandia, si no em corregeix ningú, sembla que tres imatges o tres grups escultòrics diferents, crec que som nosaltres els primers que anem a poder tindre-ho. Efectivament, la imatge de l'exhumament no és propietat, diguem, de la germandat pròpiament dita, sinó que és propietat d'un ente com pot ser el barri del Raval. I aquesta imatge està ubicada en la parròquia del Raval, en la parròquia de Sant Josep, que és la nostra seu. El que passa és que nosaltres la processionem en ella, a més, en gran dignitat i en gran gust per part nostra, no? I és com si fos nostre, però la realitat és que la devoció del barri del Raval és la que, diguem, és la propietària d'aquesta imatge. Sí. Jo no sé, està previst a l'hora de processionar i si d'an totes les processons les tres, no, n'hi haurà moments puntuals a l'hora de processionar, tot això ja està ben estudiat. Com anirà? De moment està previst que la primera vegada que isca la Verge de la Preciosíssima Sang de la Passió. Sí, la Verge de la Sang. La Verge de la Sang. Però normalment serà coneguda com la Verge de la Sang. Sí. De fet, està previst que isca un dia ella a soles, sense com a fer un, diguem, el primer estreno de que processoni aquesta imatge. Sí. Si no passa res serà el dijous sant, no? Sí, vam parlar en junta amb això perquè evidentment som una cofradia que s'incorporaria aquest dia i evidentment hi ha un protocol en el qual es que pot entrar un informe a junta major perquè ells puguen, diguem, que discutir-ho en la resta de germandats que ocupen aquest dia per a no dificultar, diguem, la organització de la resta de germandats, i nosaltres evidentment pues, ho van sol·licitar a Junta Major, i Junta Major, després de parlar amb la resta de germandats de Dijous Sant, ens va dir que sí que n'hi havia un hueco temporal espacial per a poder eixir nosaltres, i ens ho va concedir per a poder eixir este Dijous Sant a les 11:15 de la nit, crec que, si no recordo mal, és la primera eixida processional de la Verge. Dijous Sant, 11:15 de la nit, i quart de la nit, des de la parròquia de Sant Josep. Veurem ja com recorre alguns carrers de Gandia, que hi ha molta gana. Estem parlant de la Setmana Santa, ens hem d'anar al 2019, no? per a parlar d'una Setmana Santa normalitzada. L'any passat no vam tindre res, en este 2021, aquests actes que van tindre lloc en l'interior d'algunes parròquies, hi ha gana, no?, de recuperar la normalitat de la Setmana Santa. Sí, els cofrades tenen ganes de eixir a processionar, sí, però molta, perquè són dos anys i a lo millor tres, perquè si no recorde mal, els anys anteriors, sí, a l'epidèmia va haver pluja i entonces van suspendre, no sé si de dijous, crec recordar, sí, que era de dijous a diumenge de resurrecció. Entonces, sí, són pràcticament tres anys sense poder processionar. Sí, sí, sí. I ja el dic, que la Verge pues, eixirà un dijous. Nosaltres, la relació que ja t'acaba de dir, perquè es diu aquest nom, acabarà coneguent-se com a Verge de la Sang. Que, per cert, en tota Espanya sols n'hi han 5 Verges de la Sang. En tota Espanya? En tota Espanya. Un parell crec que en Sevilla, o capital o província, un altre en Àvila, ara no recordo exactament on és les altres, però només n'hi han que unes 5. Lo de la Verge de la Sang, pues mira, pot haver una imatge cinematogràfica que puga ser molt il·lustrativa. Era la pel·lícula de Mel Gibson, quan acaben de fustigar a Crist, n'hi ha una imatge que apareix la Verge torcant i arreplegant la sang del seu fill en eixe pati.
en un pany blanc, en un pati que està soles, i entonces diguem que ixa, ixa idea és un fotograma molt concret, sí. Sí. De fet, ja parlem de l'escultor, però sí. Jo a l'escultor, quan vaig parlar, quan em va cridar, em va dir, vaig a començar amb el modelatge de la Verge, dis-me coses. Li vaig enviar este fotograma, dic, mira, i vam estar parlant a partir d'ahí d'aixes coses, no? Però bueno, és, possible, clar, és el moment bíblic de després de la flagelació, pues que apareix el juí de Jesús i bueno, pues La Verge. Sempre diuen que una imatge val més que mil paraules i tal vegada ese moment de la pel·lícula siga clau per a entendre el que ha de representar, no, la imatge. Efectivament. Sí, tenim clar que la relació en el llibre Sancta Sanctorum, que és la Bíblia de tots els catòlics, no n'hi ha moltes referències a la Verge, però la Verge va viure tota la passió del seu fill. Per tant, en tots els moments ella estaria present. Clar, evidentment. Imagina que Mel Gibson pues, va voler reflejar, en aquest moment d'acabar el fustigament, va voler reflejar que la Verge estava allí, que arreplegava la sang del seu fill. Sí. Bueno, jo vaig apostillar un poquet el que diu José també, que és veritat. Eixe replegament de la sang, eixe recollir la sang, tindrà el seu reflexe en la Verge nostra, en una cosa que no vull adelantar-te, però que pues, quedeu en la idea eixa de que eixe de replegar la sang, bueno, pues, va un depòs. Estem parlant d'una imatge d'un grup escultòric? És una imatge de vestir. Sí. O sigui, que només s'esculpeix cara, mans i la seva rostre i les mans. Ah. O sigui, que no és una imatge tota ella esculpida. Estarà la sang representada en esa, no. En esa imatge de vestir? Estarà, però de manera figurada, que ja quan toque n'hi ha un element fonamental de la passió, n'hi ha una germandat que també representa aquest element fonamental, que puga replegar la sang del nostre Senyor. Està bé dir les paraules. Sí, perquè no és qüestió de descobrir-ho. I si al final no es porta cap, que hi hagi algun impediment? Bueno, dijous sant del 2022 a les 11:15 i si tenim de dubtes, no? Sí, senyor. Efectivament. Dèiem, parlem de l'escultor. Estem parlant de l'escultor de cordobès, ell és Francisco Javier López de l'Espino. No ha anat a qualsevol porta? No. La veritat és que quan es va iniciar la idea de fer de projectar o de fer la imatge de la Verge, ja n'hi havia gent que estava pensant, mirant, escultors, imaginers, i en la terna final es van quedar quatre persones. D'aquestes quatre persones, quan en directiva es va parlar, i el van reduir a dues persones. I jo vaig despenjar el telèfon al dia següent, quan la germandat em va autoritzar a parlar amb aquesta persona, i vaig, bueno, pues la veritat és que jo pensava, dic, bueno, este home, en este currículum, perquè jo l'havia vist ja a la seva pàgina web, el seguia, dic, en este currículum, pues, en fi, difícilment podrà o voldrà dir alguna cosa a l'estat germandat, que és una germandat de Gandia, que no, a millor no coneix, i la veritat és que va tindre una receptivitat per part d'ell molt, molt bona. I jo parlo de manera particular meua, vaig tindre una impressió boníssima d'este escultor i imaginer, una persona molt educada, amb molta sensibilitat, la veritat és que les paraules li xeren ànima, i jo, pues, fent un símil del nostre Cristo, ecce homo, he vist, este és l'home. I li vaig transmetre a la meva directiva, li va dir, mira, estic transmitint per sentiments, però després de parlar amb este xic crec que és la persona. A banda de la seva obra escultòrica, la seva manera de transmetre-me coses a mi, ell, me va guanyar. Sí, la sensibilitat que va demostrar davant d'aquests assumptes. Sí, amb les coses de l'ànima, jo dic, així n'hi ha. Podem enganyar-nos, però bueno, sí. Visto lo visto, sembla que no. No, i a més, fem alguna referència al currículum, a la trajectòria de Francisco Javier López, una de les figures més destacades de les noves generacions de l'imagineria i a major projecció del panorama escultòric espanyol, format en l'Escola d'Art i Oficis Mateo i Núria de Córdoba,
la Escuela de Arte Dionisio Ortiz y el taller del reconocido escultor cordobés Antonio Bernal Redondo. Conta en la su biografía y conta que es académico de número del Real Instituto de Estudios Históricos, Políticos, de Ciencias y Artes Alfonso XIII, miembro adscrito del Consejo General de las Reales Academias y Estudios de España y medalla de plata de las Bellas Artes de la Academia de Artes y Ciencias de París. Obtés el reconocimiento internacional a el trabajo que prepara desde fa dos años para la exposición pública por parte de la seva obra en el mateix Museo del Louvre. Sent a més autor de mil centenar d'obres que es distribuyen per diferents confraries de toda España y en colecciones privadas. Y si ya entrem a dir que ha exposat en Mónaco, en agosto, en París, y finalista Premi Reina Sofía de Escultura. Podrían continuar. És a dir, que això és apostar per garantia. Bueno. Sí, de fet, hasta el Vaticano li va encomanar una imatge que del Papa Juan Pablo II. Té una imatge en el Vaticano, va ser venida per este Papa actual. O sea que també nosaltres, per exemple, quan vam anar a Lucena, a Córdoba, que és on té el taller, vam veure una imatge de Teresa de Calcuta, que està en una ermita de Lucena, però que és... L'ermita de Santa Araceli, que està allí, que és... L'ermita de Santa Araceli, que és impressionant. O sea, ja la Santa Teresa ja en la seva madurez, ja en la vellea, però és impressionant aquesta imatge. Però jo la vaig fotografiar, però... Per això t'he dit que, clar, veient el seu currículum, doncs la veritat és que jo anava un poc en aquest respecte de dir, bueno, nosaltres som una germandat... Voldrà saber de vosaltres. Voldrà saber de vosaltres, efectivament, la paraula és ja. Però la veritat és que, receptivament, segurament s'han confluït així una sèrie de circumstàncies com pandèmia, feina... Ell també després ens va dir que a ell també li interessava entrar en la zona del Llevant i nosaltres era, diguem, la ferramenta per a poder... La possibilitat del trampolí, no?, per accedir. Efectivament. Llavors diu, doncs jo t'ajudaré a tu, tu m'ajudes a mi, i la veritat és que ha sigut tot una comunicació molt fluida en ell i ja t'he dit que estem supercontents. És més, si m'ho permet, José, la veritat és que jo vaig signar el contracte en ell en octubre del 2020. I després d'aquestes últimes obres en Mònaco, l'exposició que he tingut en París, una altra que he tingut en París, finalista este any del Premi Reina Sofia d'Escultura, doncs bé, a lo millor este any ja no podria signar-lo. Menys que ja estava signat el contracte. I la veritat és que estem supercontents que la Setmana Santa de Gandia tinga aquest imaginer també, sense desmereixer en absolut la resta d'imatges de la Setmana Santa de Gandia. Francisco Javier López, ahir està treballant la vostra imatge, nova imatge de la Verge de la Sang. Hem dit dijous sant a les 11:15 i sirà al carrer per primera vegada. La idea és, jo no sé si el pròxim any, però la idea és que aquesta nova imatge vostra siga portada per dones. Sí, aquesta és la nostra idea inicial, que siga portada per dones. Tenim un test molt curt. Que siga portada, per exemple, a muscles o de moment arrossegant un carro, no ho sabem, perquè... Tot depèn quan ho tinguem, perquè nosaltres també tenim en projecte a veure si li fem una anda per a la Verge. De moment això és el que anem fent, estem treballant-ho. Llavors la idea seria que sigui portar per dones. Per això inclús fem un cridament a tota aquella dona que li faci goig i xir portant la Verge o tinga devoció, millor dit que goig, sinó amb devoció de portar-la, que ens posa en contacte amb nosaltres. Esteu en xarxes socials? Sí, tenim Instagram, tenim Facebook, tenim la pàgina web. Pàgina web, que en aquest cas és ecceomogandia.es. És la pàgina web, esteu en xarxes socials. Així que, bueno, l'anda què seria per al 2023? Bueno, està avançada la negociació en el... en la persona que va fer-nos-la també. També creguem que serà una persona de gran importància, gran rellevància, amic de l'escultor, però ja havíem contactat amb ell abans de saber que era amic de l'escultor. Ja ens ha fet un projecte, ens ha agradat molt i ara en mes d'octubre, a finals de mes d'octubre, ens anem a Lucena per a, diguem, que enllestir el contracte final en aquesta persona i ja vos comentarem
qui pot ser. El que no podem saber, perquè això és un projecte i està parlant-se en ell, si estarà totalment acabat. Potser la traguem no totalment acabada. O sigui, això està més en... Bueno, ya en estudi, digamos. Está de momento en l'aire. Yo he parlat amb ell últimament i José Talvolto no tinc aquesta informació i ell m'ha comentat, diu, Rafa, en tan breu espai de temps no puc acabar-la completament perquè claro. Tinc la resta de, diguem, de contractes que he signat, de compromisos en la setmana santa del 2022. Però sí que s'ha compromès Talvolto a fer, diguem, l'estructura de fusta inicial i a partir d'ahí a lo millor un frontal, és una persona... vestida de manera mínima, no rematada totalment per a poder que es vega el treball processonar. que s'ha fet i però vamos, que anirà, diguem, que acabamos eixa anda. És una anda, és una talla ornamental, ja puc comentar-te això, és un tallista ornamental i bueno, pues que a lo millor no serà este any 2020, ni el 2022 ni el 2020, perdón, el 2022 o 23, pues a millor el 2025 està acabada, o sea, no n'hi ha per etapes. No n'hi ha pressa. La qüestió és fer les feines, la feina ben feta i més quan estem parlant, per allà anar acabant aquesta xerradeta, a poc a poc, fer la feina ben feta i més quan estem parlant de patrimoni, perquè estem parlant de l'imagineria de la Setmana Santa i això en Gandia, les germandats, sabeu bona cosa de la importància i el valor que té. Perquè estem parlant d'obres d'art, no? En Gandia, per supost, els que conegueu la Setmana Santa de Gandia, sabeu que tenim molt bona imatgeria, de molts bons escultors, i per tant, el que es puga fer o es deu de fer és intentar no deslluir aquesta línia que té Gandia. Escultors en quant a imatgineria i en quant a tronos. Que hi ha tronos en Gandia que són espectaculars, que en una riquesa artística molt important, molt important. Sí, i ho comprovem cada any a través de Telesafor, en aquests directes que fem amb la Setmana Santa de Gandia, en diverses processons, moments importants de la celebració de la Setmana Santa, i esperem ese 2022 poder tornar a formar part d'aquesta festa, no?, que suposa la Setmana Santa de Gandia, d'aquesta devoció que hi ha amb la Setmana Santa de Gandia, la quantitat de gent que atrau, i sabem que són moltes les persones que opten, que no poden desplaçar-se per algun motiu que d'altre, i opten per Telesafor, per a viure, perquè només veient les imatges traspassa les càmeres, no?, i arriba aquesta devoció. Esperem que tot transcurrisca de manera normalitzada i puguem gaudir d'este primer any ja en públic de la declaració d'interès turístic nacional que l'Ajuntament de Gandia ha pogut aconseguir entre la tasca de la Junta Major. Els dos heu utilitzat la paraula esperança. Esperem, no. Eixirem esta propera Setmana Santa. Confiança plena. Estarem en el carrer. Per nosaltres no serà. I nosaltres estrenarem la Verge. Així és. I ganes d'aquest dijous sant, a les 11:15 de la nit, serà el moment de l'estrena d'aquesta nova imatge de la Verge. Anem a dir ara el nom complet. Verge de la preciosíssima sang del nostre Senyor Jesucrist en la seva passió. La Verge de la sang. De la mà de la germandat del Santíssim Crist de l'Ecceomo. Per cert, quants anys la germandat en Gandia vostra, d'història? A veure, la nostra germandat, tal com es coneix avui en dia, pràcticament va néixer en 1852, 1852, 1853. Ja havia, de fet, hi ha un document en l'arxiu municipal que hi ha ben l'hermandat del Nazareno, la Direcció o la Santa, perquè... ho dic per Paco, sí, la Santa Cena, un document que reflexa eixa Setmana Santa de que 1851-52. I inclús en aquest document costen els pendonistes, que són els portadors, i diguem la espècie de no sé com te diria, de camarero o camarera, ja costa en aquest document els noms. De fet, un dels nostres que costa en aquest document era un Romaguera, de la família de Romaguera, que va ser alcalde a principis del segle XX, tal, de Gandia. O sigui, que sí que
tenim ahir. Ara, la germandat, tal com les coneixem avui en dia, de pràcticament van estar constituint-se en 1873, a partir d'ahir. Jo dic, afegeix algo més que diu José, que la refundació nostra va ser un 2 d'abril de 1952 i la idea nostra que l'any 2022 farà el 70 aniversari d'aquesta refundació, volem que la, diguem, la benedicció de la Verge siga aquest 2 d'abril, propet a la Setmana Santa, i 70 anys, que també per a nosaltres com a directiva és una il·lusió recordar aquesta directiva de fa 70 anys, que nosaltres també aportem aquesta nova imatge. Ho teniu tot lligat. Bueno, per a fer la festa gran, estem suant perquè porta una tasca molt gran. L'esforç val la pena. Moltíssimes gràcies, Josep, Rafael, Rafa, per esta visita. Enhorabona per aquesta tasca, per contribuir a aquesta festa, a aquesta celebració gran de la Setmana Santa de Gandia, i totes gràcies al treball que feu germandats com la del Santíssim Crist de l'Ecceomo. Un plaer, i del 8 al 17 d'abril, a gaudir de la Setmana Santa. Estarem en el carrer. A disfrutar-ho. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Posem nosaltres el punt i final. Este és l'assumpte que posàvem avui damunt de la taula en estates de magazín a Telesafor. Esta nova imatge, la tercera que processonarà amb la germandat del Santíssim Crist de l'Ecceomo, la Verge de la Sang, que és obra de l'escultor cordobès Francisco Javier López del Espino. Anirem parlant, ja sabem, sabrem com és el resultat. És el dijous sant a partir de les 11:15 de la nit en aquesta processó de la Setmana Santa de Gandia del pròxim any, que gana, gana i ha. Si no passa res, ahí estarà Telesafor també per a fer més d'un directe. Gràcies per estar ahí. Ja saben que poden seguir-nos també a través de la web telesafor.com. Fins al pròxim programa. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.